Hola, benvinguts a les prediccions meteorològiques, informació meteorològica per RAC-Bar, cada 15 dies més o menys ho fem. Atenció al que està passant, com diem sempre, amb el canvi climàtic, amb l'escalfament del planeta, els fenòmens extrems cada cop seran més freqüents i més violents. I així ho està demostrant la natura. Vegin aquest gràfic molt interessant de la temperatura del mes d'agost a tot el planeta des del 1850. Comencen a pujar al segle XX, a mitjans del segle XX, però es disparen les últimes 2-3 dècades. Atenció al 2023, perquè hem batut el rècord de l'agost més càlid a tot el planeta, fins i tot a l'hemisferi sud, que és hivern. Anem a veure un altre mapa realment curiós i impactant de la situació que estem tenint aquests últims dies. Dana a l'oest de la península Ibèrica, ja sabem els resultats, Dana cap a Grècia, també estem veient resultats, i bombolla d'aire càlid extraordinària amb rècords de calor al centre d'Europa. La Dana aquesta de Grècia va donar imatges com aquesta, insòlita. Un observatori de Grècia donava 754, atenció, 754 litres en 12 hores. Van acumular més de 800. Increïble, l'energia que està alliberant la Mediterrània. Amb riuades com aquesta que veiem, però això no és d'unes hores. Va estar 3 dies baixant aigua pels pobles, així, conseqüència d'aquesta enorme quantitat d'aigua. I a Catalunya, ni danes ni res, menys a l'extrem sud de Catalunya cap al delta de l'Ebre, que Déu-n'hi-do com va picar. A la resta, això és un mapa de la pluja caiguda dels últims 12 mesos, molt per sobre de la mitjana, precipitacions de 200 litres, tan sols fins i tot al Garraf. Estalviem aigua, entre tots hem d'estalviar aigua, estalviem-nos, per exemple, de regar camps de futbol perquè estigui verda l'herba. Anem a la predicció? Doncs bé, predicció malauradament sense novetats, a curt termini. Poques tempestes, potser a partir de dilluns dimarts, embassaments molt baixos, temperatures normalitzant-se la setmana vinent i per més enllà, per dies més enllà, baixaran les temperatures una miqueta més, a veure amb les tempestes a partir del 17, 18, 19, potser seria 19 o 20. Aquesta és l'única esperança que hi ha de moment a mitjà termini. Fins aviat.